M'adreço a tots aquells compatriotes que viuen més enllà de les nostres fronteres. Sabeu perfectament que el proper 14 de febrer tenim unes eleccions anomenades autonòmiques, però són molt més que això. Ens hi juguem en aquestes eleccions el ser o no ser com a nació i especialment la ferma possibilitat d'esdevenir un estat independent. I vosaltres, millor que ningú, sabeu perfectament de la importància que té el reconeixement internacional, perquè sense ell no hi ha estat possible. I és per això que us demano el vostre ajut, que us organitzeu en els vostres respectius països per tal de fer créixer la simpatia i la solidaritat cap a la causa dels catalans. En nosaltres hi tindreu tot l'ajut per fer-ho possible. Només cal que ens ho demaneu. Però depèn de vosaltres, i molt, la futura independència de Catalunya.